In the bad old days, they weren't so bad. And love was a fever that you caught in the rain. We were all believers, awaiting our fate. Well, hurry up, I'm running out of time. Well, hurry up, don't leave me alone with the children of light. And love is a... Em sembla molt bé que hi hagi aquest experiment de munyir la vaca. Això és divertit, no? I nosaltres, a més, la gastem cada dia a casa. Vull dir que, bueno, està bé, està bé. Ens han donat un premi perquè l'hem fet bé. Hay que coger y hacer y bajar hasta el fondo, no apretar solo. És molt dur allà treballar tot el rato allà munyint una vaca. I costava molt de que surti la llet. Doncs sí, està molt bé perquè així acosten la natura als nens. Stabs me with his stealing knife. I'm born again. And love is a fever that you catch in